dins de l'àmbit de llengües, enguany hem desenvolupat el projecte Humanitats. És un projecte que pretén treballar amb metodologies més globalitzades i que inclou les àrees de l'àmbit humanístic, bàsicament llengües, català, castellà i l'àmbit de socials. S'han treballat diversos continguts lingüístics i d'història o geografia d'una manera més global, desenvolupat aquest projecte transversal. S'ha fet el mes de desembre, tot el mes de desembre, continuarem fent petits incisos aquest segon trimestre i després tindrà la seva culminació als mesos de maig i de juny.